L'Ajuntament del Vendrell ha retornat aquest dijous al Bisbat de Tortosa un reliquiari robat el passat segle. Es tracta del reliquiari dels Sants Màrtirs, sostret el 1979 de l'Església Arxiprestal de l'Assumpció de Gandesa i que va ser localitzat per l'historiador Hilari Muñoz el 2019 a la web del Museu 10 del Vendrell. Aquesta donació s'ha dut a terme després d'un llarg procés judicial. Pràcticament, i permeteu-me la llicència, és un miracle haver recuperat a Gandesa que pugui recuperar el seu reliquiari, però amb el mateix robatori d'aquest reliquiari hi anaven moltes més peces de la mateixa època, de mateix valor artístic històric, i no sabem on són. Quan es comprova la seva, com s'ha explicat, l'autenticitat, és després de que tu puguis accedir a la pàgina web del Museu 10, que puguis veure centenars de fotos d'aquesta peça. Ja demostra aquesta voluntat dels museus públics, com a mínim, de posar a l'abast de tothom tota la seva col·lecció, perquè malauradament sabem que hi ha molt de peces que desconeixem el seu origen i, evidentment, en alguns casos poden ser robats. Després del robatori, el reliquiari va ser adquirit a un antiquari de Barcelona per Antoni Déu Font, antic notari de la vila del Baix Penedès i col·leccionista d'obres d'art. Segons el relat del consistori, l'any 1991 aquesta peça, juntament amb les 2.844 obres d'art col·leccionades, les va donar a l'Ajuntament del Vendrell per tal que fossin exposades en un museu. Just l'any 1995 es va inaugurar el Museu 10 per conservar, exposar i difondre la totalitat d'obres d'art del senyor Déu. Que s'hagi pogut trobar recorrent un itinerari, per sort, en mans d'un senyor que estimava el que comprava, que després tingués la generositat de regalar-ho, de donar-ho com a llegat a l'Ajuntament, al municipi i a l'Ajuntament de Vendrell, i que l'Ajuntament ho tingués també conservat i ben cuidat, i a més ben valorat, perquè clar, de totes les peces que tenen, a la web del Museu 10, quan nosaltres vam veure que estava el reliquiari, no hi tenen totes les peces, hi tenen poca cosa posada. I solen posar allò que és més vistós, allò que per ells és més important. I per tant, hi tenien el reliquiari. I clar, gràcies a això, doncs, bé, vam descobrir. El reliquiari estarà exposat dos mesos a l'exposició permanent de la Catedral de Tortosa i després es retornarà a la parròquia de l'Assumpció de Santa Maria de Gandesa.